Estem flipant, tio. Ha estat molt emotiu perquè quan han arribat no s'esperaven res. La veritat és que nosaltres també ens hem quedat sorpresos d'aquest ambient i de les cares que han posat tots. Veureu les imatges, s'ho mereixen perquè aquests atlots duen molts anys lluitant a dins el món de la música i aquí hi ha la prova del seguiment que han tingut. Ha hagut molta de gent de fora que són fans seus i aquest homenatge crec que és poc per el que han fet, la veritat. Res, la idea va sortir a partir de na Joana, de la dona del cantant de Negats, que ens va proposar als seguidors així més propers a veure si la podíem ajudar a muntar aquest dinar. I entre ella, na Paula, na Bàrbara, la dona de José Juan, és a dir, una mica és un grup petit, perquè sempre quan som menys va millor, vàrem muntar això i per lo que vaig ha sortit bastant bé. Bueno, hem preparat tota aquesta gran festa amb molt d'ànims, la gent que m'ha ajudat a contribuir, vam fer un grup de WhatsApp, ha anat a funcionar molt bé, la veritat. Van demanar fotos per fer un muntatge d'un vídeo, la gent va respondre enviant les fotos per fer aquest muntatge que avui serà un pot sorpresa per ells també, amb fotos de concerts, fotos més personals de la gent amb ells, fotos quan ells eren més petits, quan van començar tota aquesta història. I res, per ells estan molt contents, ells d'aquesta sorpresa no s'ho esperaven i serà un gran dia, segur. No sé què dir, no m'ho esperàvem aquesta sorpresa. Nosaltres anàvem per dinar un parell d'amics i, bueno, veig que d'amics som molts, familiars i, bueno, molt agraïts. Molt agraïts a tots en aquests anys. Gràcies. En Jaume m'ho havia dit per anar a dinar nosaltres quatre i quan t'he dit que voltava aquest carrer per amunt dic on va i ha estat entrar aquí i veure tothom, tio, tota la gent, ha estat com un... no sé, veure la gent de diferents cercles i de diferents... La veritat és que no m'ho esperàvem i estic, no sé, com un somni, no? Estic ara mateix en estat de xoc, no al cap de pair. Estic molt content, no sé, tota aquesta mobilització s'escapa del meu... No tinc paraules per explicar-ho. Gent de Cala Ratjada, amics de Juana Mari i en Pep, anys pel que hem volgut col·laborar, quan van saber de fer aquesta festa, van dir que volíem ajudar. Com podíem ajudar? Fent el dinar. En Pep Paelles, falta gent que per motiu de matança no han pogut venir, per moltes les fetges, però ens hem pogut arreglar. I fem paella mixta. Hem fet un brau de peix i paella mixta, que la gent espero que li agradi a tothom, que puguin disfrutar molt.